Avui és un dia de festa i de reivindicació. Festa perquè volem defensar l'ensenyament públic i perquè estem així en tallers, en la carpa i explicant als valencians i valencianes quina política educativa se pot fer en un futur, i reivindicació perquè ja estem cansats, estem farts i fartes de suportar un govern que està matxacant l'ensenyament públic, que no inverteix suficientment en infraestructures. Al País Valencià hi ha 15.000 joves valencians que cada any acaben l'educació obligatòria sense tindre el títol de graduat, que és el títol bàsic per incorporar-se a qualsevol lloc de treball. Únicament per això ja seria suficient per estar no avui, sinó tots els dies manifestant-se, perquè realment és molt greu. És molt important que la gent es mobilitzi, que isca al carrer i que clame contra la política que està fent el Partit Popular. De fet, avui hi ha la concentració en defensa de l'escola pública i en valencià, perquè és un dels sectors on de manera més clara es mostra l'agressió de les polítiques del Partit Popular, atès que la quantitat de barracons, la quantitat sobretot d'incompliments a l'hora de desplegar les línies en valencià és més manifesta. Al País Valencià, el Partit Popular està apostant per l'ensenyament privat en contra de l'ensenyament públic. Hi ha més de 1.000 barracons al sistema escolar valencià i, sobretot, hi ha 75.000 xiquets i xiquetes que no poden continuar els estudis en valencià en la secundària. Des d'Esquerra Unida i des del Compromís pensem que cal canviar les coses, que el 27 de maig van a canviar d'una manera definida i que anem a apostar per un ensenyament públic universal gestionat públicament, que és l'única garantia de que els xiquets, les xiquetes i totes les persones puguen accedir a l'educació, a la cultura y a la formació en condicions d'igualtat. En Paiporta estamos saturados, no caben más niños. Aquí hay una muestra, por ejemplo, de cómo están los centros allí, que están totalmente dejados de la mano, los espacios reducidos, colegios que tienen que ocupar parte del instituto, el instituto parte de colegios, barracones, es algo indignante. ¡Menos copa, más colegios! El problema que tenim en ells és que hi ha molta falta d'infraestructura, perquè hi ha centres de primària que estan des de construir, quan ja té alumnat que està donant classes en locals provisionals, i a la volta de 2 cursos van a quedar-se molts alumnes en el carrer perquè no van a tindre plaça. Hi ha un institut que fa ja més d'un any que està en els terrenos cedits i no s'ha construït encara, igual que un col·legi que fa més de 3 anys que està en els terrenos cedits per part de l'Ajuntament i la Conselleria encara ha manejat un dit de seguir a Xina, pues possiblement dintre d'un any la situació siga totalment caòtica per el tema de l'alumnat. Nosaltres pensem que l'educació és una peça fonamental en la nuestra vida, importantísima en el camí cap a la igualdad. Creo que 12 años de gobierno del PP son muchos engaños en materia de educación y el reflejo de lo que necesita la comunidad es el cambio, ¿no? Y el cambio en educación es poner y situar a la educación en primer término de las prioridades de un gobierno. Acabar de una vez por todas con los barracones en nuestra comunidad. Tener profesores bien retribuidos, tener profesores bien formados, tener profesores comprometidos. Por último, todo un conjunto de medidas dirigidas a las familias valencianas pensando en clave del interés de los niños y de las familias. Los colegios de nuestra comunidad van a estar abiertos de 7 de la mañana a 7 de la tarde. En segundo lugar, vamos a introducir el refuerzo para los niños que tengan especiales dificultades. Nuestra apuesta es pasar de las aulas de informática, que es lo que ha hecho el PP, es decir, que después de 12 años solo tenemos aulas de informáticas para el conjunto de alumnos, a la informática en las aulas. La educación de nuestros hijos gana con el cambio, dado que 12 años de gobierno del PP nos llevan a la situación que tenemos, el mayor fracaso escolar de España. I si no ve los barracons, què fem amb estos barracons? Decir que vosotros sigáis educando en estas 3 condiciones. Educar ahora simplemente es en la solidaridad, en la tolerancia y en la responsabilidad, que es la única educación viable, que es lo que completa la enseñanza. No confundamos
la educación con la enseñanza. La educación es formar seres humanos. La enseñanza es si serán más o menos aplicados, que sois los de la Tercera República. La primera trajo una enseñanza, la segunda trajo otra enseñanza, la tercera traerá esta enseñanza.